El Cantàries Tortosa segueix sense trobar la regularitat, sumant 6 derrotes i 3 victòries en les 9 jornades que s'han disputat en aquesta primera volta a Copa Catalunya. En el darrer partit, el conjunt tortosí va rebre la visita del Santa Coloma. Va ser un partit molt igualat, amb parcials de 16-18, 13-10 i 15-20, però l'últim quart de 13-23 va ser determinant en el resultat amb el 57-71 definitiu. Les baixes a la plantilla i la impossibilitat de fer rotacions més continuades es va reflectir a la pista en els últims 3 minuts. Estàvem amb una plantilla curta, encara que veiéssiu a 10 jugadors a la banqueta, hi havia dos que eren cadets, que els tens per si de cas, però que no poden entrar en rotació. I degut a lesions i altres factors. Bueno, és el que ens està tocant viure, no? Ara ha arribat un jugador nou, que també és un pas més, i a veure si mica en mica podem anar recuperant efectius, perquè al final tot això afecta la nostra estructura. No podem defensar, fer la nostra defensa durant 40 minuts amb 8 jugadors. O sigui, necessites una rotació més àmplia. I això passa factura, que són jugadors que estan molts minuts a pista. Amb aquest resultat, el Cantàries segueix en places de promoció de descens 11 amb 12 punts, els mateixos que té el Sant Cugat Negre, mentre tanquen la taula el Pia Sabadell i el Bàsquet Molins. Lidera la taula el Ripollet, seguit pel Santa Coloma, Badalones i el Picat.